avui aquí pel que representa. Els que hem crescut en el món de l'esport sabem que res és senzill, però probablement com que res és senzill, després la victòria té molt bon gust, perquè probablement si el camí no tingués obstacles potser no valoraríem la victòria després amb aquest gust tan especial que té. I crec que aquesta és el segell de qualitat del Borges, al final una ciutat petitona, però que té un segell propi d'ADN esportiu català, i crec que aquest ha de ser una mica el miratge de tot el territori català. Tenim un territori molt extens, amb moltes maneres diferents de viure l'esport i sobretot amb una cosa coincident, i és aquest ADN, com entenem que això construeix comunitat, que ens fa ser millors ciutadans, que la nostra salut també millora, tant física com mental, i és una manera de ser catalans, construir a partir d'entitats esportives i el que genera. 17.000 entitats ens representen i sobretot com a secretària és que des de comarques lleidatanes també puguem venir aquí a celebrar aquestes grans fites. Com ens deia abans el president, guanyar una copa i una lliga es diu ràpid, però costa molts i molts anys aconseguir-ho. Ha sigut sentit, ha sigut viscut i sobretot amb un president que ens transmet en tot moment aquesta estimació cap a aquest esport. Per tant, benvinguts, que sigui només el primer de molts èxits, perquè seran èxits també de l'esport català. Moltes gràcies. Bona tarda a tothom. Molt honorable president, secretari general, delegat del govern. És un gran honor estar aquí. La veritat és que quan guanyem una lliga o una copa, immediatament penso que maco guanyar això, però que maco serà la recepció al Palau. Llavors, volia també donar les gràcies a l'alcaldessa, a la regidora d'Esports, a tots els que ens acompanyeu, que tots col·laboreu que el tenis taula de Borges sigui factible i pugui arribar a aquests nivells, que això és un somni pràcticament. Llavors, felicitar els jugadors, a tots, perquè realment tots fan pinya i uns guanyen però els altres ajuden i tots estan molt motivats. Aquest any ha sigut un any històric, esportivament parlant, perquè hem presentat 2 equips femenins a primera divisió estatal. El primer equip ha jugat per primera vegada la Champions League, el qual vol dir que hem estat entre els 16 millors clubs d'Europa. Com a conseqüència de les últimes 3 temporades, és un rànquing i per tant debutar a la Champions també era un somni que també s'ha fet realitat. Llavors, clar, la veritat és que esportivament parlant no es pot demanar més. És pràcticament el somni, el súmmum, poder fer la temporada que s'ha fet, però aquest any hem tingut la pitjor desgràcia que mai podíem haver imaginat. Que amb un desgraciat accident, una de les persones que generava més empatia i més, jo diria la paraula, el club, l'energia que el mou, és aquella energia que res atòmica, ni de gas, ni de gasolina. És aquella que va definir el gran Mahatma Gandhi quan va dir: l'amor és l'energia més senzilla, però la més humil, però la més poderosa de la qual disposa el món. Llavors nosaltres, un poblet, una ciutat de 6.000 habitants, poder tenir aquest ambaixador que és el tenis taula representa que s'ha de nodrir de molta energia humil, que és aquesta. Hem tingut la desgràcia que el dia 3 de maig, avui fa un mes i 4 dies, el Pep Francesc, el Pepenco, que era jugador del club des de feia 21 anys i entrenador dels últims anys, va tenir un accident i ens va deixar. Llavors aquest torrent d'energia en aquest moment l'hem perdut i hem de fer tot l'humanament possible per conservar-la. I una de les maneres de tindre el present viu és que ell era una persona estimada a tot el món
perquè tenia una col·lecció de samarretes perquè anava a les Olimpiades, als Campionats del món, a Europa, i tenia 350 samarretes de jugadors i jugadores de tot el món que li regalaven perquè pogués fer créixer aquest museu únic al món. I a més tenia 1.700 pilotes, algunes de les quals de fa 50 anys. I llavors, clar, nosaltres ens vam assabentar d'una cosa que complementava la desgràcia, que era que els seus pares són fills únics, no tenen a ningú més. Ell era fill únic i els pares també. Llavors, doncs, nosaltres, el Club Tenis Taula Borges, és la seva família. De manera que els seus pares estarien molt contents que poguéssim ubicar el museu, ell hi deia TT Museum, és a dir, el museu Pep Francesc Ribalta al club. I per això hauríem d'ampliar-lo i fer, si és possible, acabar amb la residència per jugadors i completar l'obra que es va aprovar el 2 de març del 2010, però no es va completar amb la residència. Ara podríem aprofitar i fer les dues coses de manera que ell sempre estés viu amb nosaltres, perquè jo diria que era una de les persones més estimades del món del tenis taula. Parlo del món mundial. Llavors, doncs bé, la veritat és que avui estar aquí, això formarà part de la història nostra, sense cap dubte, perquè aquesta imatge quedarà gravada a tots nosaltres, i si poguéssim acompanyar-la, que també hi fos present el Pep, quan farem la foto estarà present perquè hem portat la foto, doncs això ja seria realment el súmmum de la felicitat. Moltíssimes gràcies. President, vostè ara té molta pressa perquè ha de marxar, però podríem estar parlant tota la nit i podríem compartir aquest somni que és el Club Tenis Taula Borges, a la qual tothom està invitat a participar-hi. Moltíssimes gràcies. Molt bona tarda, benvinguts a casa vostra, benvinguts al Palau de la Generalitat, la secretària general de l'Esport, el delegat del Govern de Catalunya a Lleida, alcaldessa, també regidors del municipi, jugadors, membres del Club Tenis Taula Borges, amics de Borges, benvinguts al Palau de la Generalitat. La Copa i la Lliga de Superdivisió no es guanyen cada dia, per tant, avui és un plaer que pugueu portar, que pugueu venir a oferir al govern del país aquesta victòria esportiva que confirma el Club Tenis Taula Borges com un dels referents del tenis taula a Catalunya i demostrant que els èxits esportius depenen del talent, depenen de la constància, de la perseverança i de la passió que s'hi posa. Independentment del municipi on visquem de Catalunya, independentment d'aquestes condicions prèvies, des de Borges es pot portar arreu del món el nom de Catalunya ben alt, defensant precisament un esport com és l'esport del tenis taula. Volia donar la benvinguda a tots, especialment a l'equip que us ha tocat el sol. Veieu que us hem posat el sol aquí, diguem, perquè quedeu ben il·luminats. Disculpeu, ja anirem ràpid, perquè si no veig que aneu fent ganyotes, pobres. Jo vull agrair-vos als jugadors, veieu, ara ja fa una mica de núvol, veieu? Jo vull agrair-vos als jugadors i a tota la gent que feu possible aquest èxit esportiu, que sigueu referents per també els més joves de Borges i de les Garrigues. Quan els infants del nostre país veuen com aquells veïns, com aquells referents, aquells que coneixen de veure al club o al carrer, són capaços d'aconseguir èxits esportius com aquests, es comparteixen en referents. Referents no només esportius, sinó referents humans, també. Referents de valors. I per això vull agrair-vos que el que feu és molt més que esport. El que feu no només és portar el nom de Catalunya i de Borges arreu, sinó també crear aquests referents per als més joves del nostre país i en concret, en el vostre cas, de Borges i de les Garrigues. I també vull agrair al club aquesta tasca d'enfortir el teixit social que porteu fent des de fa molt de temps. Enfortir el teixit social de la ciutat de Borges, però també l'excel·lència esportiva. Una cosa no està renyida amb l'altra, sinó tot el contrari. Els clubs esportius arreu de Catalunya fan una tasca imprescindible de cohesió social. Moltes vegades són la primera porta d'entrada
a persones nouvingudes, són la primera porta d'entrada de ciutadans, de joves que en unes altres circumstàncies tindrien més difícil per incorporar-se a la vida social i a la vida col·lectiva. I l'esport és aquesta porta. Per tant, referent, cohesió social i també excel·lència esportiva, perquè evidentment aquests èxits no venen per la sort, venen pel treball, per la constància, també pel llegat, per una forma d'actuar del propi club que ha aconseguit transmetre a les següents equips, a les següents generacions. I crec que això també avui hem de posar-ho en valor. I també voldria poder tenir, com l'Enric Vall abans ha fet, també unes paraules de record en Josep Francesc Ribalta, en Pepenco, que ens va deixar el passat 3 de maig en un accident de trànsit. Em consta que era un jove molt estimat a Borges i un dels puntals del club, i moltes vegades, davant de fets com aquest, d'una mort d'algú tan jove i d'una forma inesperada, tràgica, és molt difícil omplir-ho en paraules i, per tant, la millor manera d'omplir-ho és amb fets i, per tant, continuar la tasca del club, continuar involucrant cada vegada més joves en el tenis taula i continuar compartint èxits. I estic convençut que avui aquests trofeus que ens veniu a oferir al Palau de la Generalitat també en bona part són gràcies a la contribució que ell va fer al club. I gràcies per representar Catalunya arreu, també. Quan guanyeu la Lliga, quan guanyeu la Copa, esteu fent-ho també des de Catalunya i portant el nom del nostre país arreu i confirmant el lideratge esportiu de Catalunya en el marc de l'Estat i també a nivell europeu. Per tant, agrair-vos això també i demanar-vos una darrera cosa, que continueu igual i millor, fent aquesta feina excel·lent a favor de l'esport, a favor de l'esport base, a favor també de fer emergir aquestes figures d'excel·lència en l'àmbit del tenis taula, contribuint d'aquesta forma decisiva a la cohesió social del nostre país, de les nostres viles, de les nostres comarques i portant el nom de Catalunya arreu. Per tant, moltes gràcies en nom del Govern de Catalunya, del Govern del país, enhorabona per aquests èxits esportius i esperem rebre-us ben sovint, perquè voldrà dir que seguiu guanyant i portant el nom de Borges arreu. Moltes gràcies i molt bona tarda. Hauré de treballar una mica perquè si no no em tornarem a veure.